com reformar tots els temes del Servei Català d'Ocupació, no? Que destina polítiques a la qualificació d'adults, moltes d'elles erràtiques, mal pensades, adequacionistes i tot plegat, però és que jo no tinc clar que allò sigui el model, no? Un model tan adequacionista, tant de curt termini per un mercat de treball tan precari, no. I realment ens hem de pensar, no? Com fer-ho, i no sé, potser et convidaria més a tu, no? que tens més recorregut, a donar-nos unes pistes ara, que no hi ha dit de prop. Sí que dic que és molt important, que haurà de passar per accessibilitat, per flexibilitat, haurà de passar en part per les oportunitats digitals i en gran part haurà de passar per la proximitat, no? Pels entorns i per aquests capitals, no? De talent i d'aprenentatge pròxim, i per un neocomunitarisme. No? Tornar a concebre, no només... És a dir, fins ara hem cregut que l'aprenentatge digital va en lloc de l'aprenentatge veïnal o comunitari, i és el contrari. El que hem descobert és que com més participació comunitària, més vitalitat té el digital. I com més digital, més es reactiva el comunitari si ho fas bé. Però potser tu ens podries dir els dos o tres titulars de cap on, des de l'experiència que teniu. No, l'experiència és aquesta, que és difícil d'arribar en els usuaris potencials, en els alumnes potencials. I és cert que hi ha coses a les quals és més fàcil d'arribar i d'altres que no. Per exemple, molts dels pares i les mares de les escoles de primària o són analfabets perquè venen d'altres cultures, d'altres societats, o tenen un coneixement molt baix, molt reduït de les llengües del país. Això és una cosa que a les escoles d'adults la tractem, però no aconseguim. D'una banda no aconseguim abastar tot el problema i d'altra banda tampoc tenim facilitat d'accés a aquestes persones. Que això sí que hauria de ser un treball en xarxa. Realment des de les escoles coneixeu les famílies que necessitarien més i que estarien més disposades a accedir, per exemple, a l'escola d'adults. I el que també és cert és que s'ha de flexibilitzar l'oferta. És una cosa molt, a vegades molt quadrada per part del departament i que costa molt de canviar, de flexibilitzar, d'adaptar a les necessitats reals. Jo penso que un dels vectors dels que estiro, dels que has dit, és ens trobem uns adults tal com són els adolescents d'avui dia, si em permeteu. És a dir, que ja no mengem allò que ens donin pel sol fet que ens diguin que ho hem de menjar. Necessitem entendre què aprenem. No? Per tant, dir, és que amb això tindràs un títol, això s'ha de saber per què cal, no? I ja no ha d'estar vinculat a la nostra experiència vital, hem de ser consumidors actius, no? I productors actius de coneixement. Clar, és una concepció molt diferent del que és una escola d'adults, i dels temps, i de com s'aprèn, i de quin sentit té, però haurem de decidir què volem. Les escoles d'adults enteses com un equipament funcional, com abans, amb aquella funció compensatòria que tenia al principi, no? Qui no sap llegir que llegeixi o tal, o les hem d'entendre com un, si m'ho permeteu, un hub comunitari. És a dir, com un connector de totes les oportunitats comunitàries d'aprenentatge, no? com un indexador, no? De tots els llocs on es pot aprendre, un valoritzador i l'orientador literari d'aprenentatge de cada un. No? O les hem d'entendre només com un node d'una xarxa molt més gran, no? Potser no com el hub, no? No un catalitzador, però com una... Haurem de decidir perquè els adults que ho necessiten són molts, més dels que tenim diners per atendre, les seves necessitats són moltes, més de les que en un o dos anys els hi podríem fer el kit d'alfabetització i que es feia abans, i per tant haurem de decidir on està aquest rol. Ara no el podem venir, seria una responsabilitat i un sense sentit. A banda, us diré, fa uns anys la gent triava on anava a viure segons doncs, si hi havia transport, si hi havia metro, no? Si hi havia coses. Cada cop més la gent es pregunta el potencial d'aprenentatge, no? Perquè el nou actiu, la OCDE diu, les competències són la carn i la moneda del segle XXI. En una època en què ja no sabem què val un pis, perquè valen tant que no el podem pagar, o perquè quan l'hem pagat després no val res, no? En què ja no sabem què val una feina, perquè què dura una feina? Quant de temps saps que tindràs aquella feina? No perquè desapareixi la feina, perquè t'acomiadin, és que quan durarà la teva empresa? El teu sector, vés a saber, no? L'únic intangible que té valor són les competències i els aprenentatges, no? I aquest flux, no?, d'accés a aquestes competències, el tema és com canalitzar-ho. Les coses només hem de respondre quin tipus de facilitador soc. No? Jo crec que d'aquí un any
ho podrem contestar raonablement. Tenim un problema en aquest tema, que és, a diferència d'altres temes, que quan fem un estat de la qüestió comencem fent una revisió de tota la recerca dels últims anys, en aquest tema per no fer, no s'ha fet gairebé ni recerca els últims 12 anys. La recerca que hi ha és de fa més de 12 anys. O sigui, s'ha desinvertit totalment. I és greu. A veure si d'aquí un any... Espero que puguem dir alguna cosa útil. Va, no em digueu que esteu d'acord amb tot el que dic. No, només una mica per ampliar a la iniciativa que amb els moviments de revolució pedagògica que avui hi ha aquí la Núria i amb Diputació estem promovent, per exemple, en el web d'Educació 360, podeu veure una cosa molt senzilla que hem començat, que és uns pilots amb 11 municipis, no? En què veiem com han posat fil a l'agulla a diferents abordatges d'aquest futur més, no? D'aprenentatge connectat. Vam portar aquí el model de Pittsburgh, no? Una ciutat postindustrial amb una crisi gravíssima als Estats Units, no? Que es va plantejar, bueno, aquest futur, no? Que m'he desindustrialitzat de cop, tinc atur, reconversió, no? Diguem, una teràpia de xoc d'aquelles, com puc, no? Connectar totes aquestes oportunitats i convertir-les en accessibles. Però és que en els nostres municipis, quan mires, tens, en aquest i en molts altres, grans experiències, no? De com s'han plantejat en un escolt del vector cultura educació. Com puc fer realment tot el capital cultural que hi ha accessible, no? Pels ciutadans i vibrant, no? Amb tot el que significa. Però això és molt important com a per l'educació. Però és que quan parles amb la gent de la cultura, a ti parlava amb el gerent de la sala Beckett, et diuen, és que no tindrem gent que vingui al teatre si no apostem per l'educació. Les bases en el teatral, no? No només estem primant els ciutadans de tot això, és que no ho tenen ni els museus, diuen el mateix. Trobes una altíssima disponibilitat de molts sectors quan saps què demanar, com demanar i com canalitzar. El problema és com, quan la qüestió de convertir tot aquest potencial de coneixements i aprenentatges en algo accessible és un saber fer molt difícil que només, diguem, des d'una òptica municipal, no, es pot pensar, perquè només des d'una òptica municipal es poden entendre dues coses molt diferents, que és la comunitat, no, i l'expertesa en educació. No? És a dir, com gestionar aquests fluxos de coneixement i fer-los accessibles. No? I per això, diguem, hi va haver una època que l'educació es millorava fent nous decrets, en què dèiem, ara ampliem el temari de naturalesa en 10 hores més, no? A l'any, o amb els següents temes, o posarem 3.000 professors més, no? O posarem exàmens més durs. No? Hem de seguir reclamant molts més diners. Penseu que a Catalunya només gastem el 3,7 del PIB en educació, és molt menys que la mitjana espanyola, que és el 4,4, molt menys que la mitjana europea, que és el 5,1, i molt menys del que diu la LEC, que és un 6%. No? És a dir, hem de gastar més diners. Necessitem molts més mestres. Però sobretot hem de discutir aquests nous diners, com els gastarem, en què, quins mestres per fer què, a on. I sobretot, aquests mestres, quan arriben a la seva escola, a qui es trobaran per socialitzar-nos? Abans parlàvem amb tu, no? De que ara s'està jubilant massivament la generació de mestres de la transició. Eren uns mestres, si m'ho permeteu, que ningú s'enfadi, molt mal preparats universitàriament. Vale? Perquè els mestres de llavors, no, s'ensenyava el que s'ensenyava, el que se sabia, en definitiva, en tema d'ensenyament i d'aprenentatge, no? I a sobre hi havia bastantes vagues, no? L'època de la transició, com a tal. No? Però no, els mestres, ells sols van reinventar el que és l'escola democràtica. Perquè ningú els hi va dir que també es va acompanyar de com fer-ho i tot plegat. No? Tenien un altíssim sentit del que era la funció social de l'educació. Ells, la gran majoria, venien de famílies amb pocs estudis o amb cap estudi. I per tant seria la diferència, no? Entre una cosa i l'altra. No? I per tant, en tenien molt bé, no? És a dir, tenien la bruixa, no? Potser no tenien la maleta. La manera de fer-se la marxa, la maleta de com es fa. Ara aquests mestres se n'estan anant del sistema. Com a tal, s'estan jubilant en molt pocs anys, pràcticament en quedaran poquíssims. Hi ha un autèntic relleu generacional. Per tant, els nous mestres que arriben a les escoles, qui es trobaran per dir-los, no? On estan les oportunitats, no? Quins són els valors d'educar? Quan sabem que la identitat d'un mestre no es configura tant, això ho diu molt la recerca, durant els anys, sobre com t'han ensenyat a la universitat, sinó es configura sobretot els 3 primers anys de professió. Els 3 primers anys de pràctica, no?